A fora som al mes d'agost, però aquí dins... qui sap? Mama, ja sóc aquí. Era una bruixa, la meva mare. Una autèntica bruixa. No estaríem més bé si ens deixéssim de mentides i diguéssim la veritat. Ja sabeu que hi ha un testament, oi, nenes? M'estimo més pensar que els meus pares estimaven igual totes tres filles. Ja, sí. Si em feia el salt o em deia que era una mala puta, jo pensava... No, tu te l'estimes. Potser el cinisme em ve de quan em vaig adonar que l'obligació de cuidar els nostres pares era meva i només meva. Vas col·locada? No. No, va, digues la veritat. T'estàs prenent alguna cosa? És com si tingués foc a la llengua. Vols guerra, Perquè jo també en sé de trencar coses. Aquesta és la veritat, cony! Ja! Aquí és on jo volia anar a parar. Sí, escolteu-me bé. Tu no saps el que és passar les putes. Sí, ja sé que vas tenir una infància horrible. Però mira, qui més? Què has de saber, tu? Què has de saber? La història que explica és enorme perquè és una metàfora d'aquesta desintegració, d'aquesta desolació que estem vivint al segle XXI, d'aquesta crisi, però no crisi econòmica, sinó crisi de valors. Ets una bona persona, ets una dona honesta, divertida i fantàstica, i estic enamorat de tu! En lloc de fer un apocalipsi o explicar-ho de manera èpica, ho fa de manera dramàtica, a través d'una cèl·lula petita que és la família. Escolta, vull que et moris després de mi. Em sents? La vida és molt llarga. T.S.L. I té raó el malparit. Sóc addicte als fàrmacs, a les pastilles, als narcòtics. Has deixat la cassola del meu estofat allà fora! Dins el cotxe més d'una hora i amb aquesta calor! Que ja hi vaig, que ja la vaig a buscar, collons! Aquestes cosetes blaves, doncs són les meves millors amigues. Collons! Aquí és casa meva! Casa meva! No ho has entès encara, oi? Ara sóc jo qui m'ha d'aquí!